Oratge sense variacions respecte a ahir. És el que s'espera per avui dimarts a les províncies de Castelló, València i Alacant. Les temperatures també es mantenen al voltant dels 27 graus. Els cels sense núvols i vents fluixos que deixen un ambient agradable a primera i última hora de la jornada. Demà, en canvi, arriba un front que a la nostra comunitat afectarà zones puntuals del nord de Castelló. Les temperatures, no obstant, continuaran en ascens i fregaran els 29 graus en alguns punts. Jornada, per tant, bascosa que convida a refrescar-nos amb, per exemple, una horxata.